Què és un vi amb denominació d'origen? La denominació d'origen en un vi és un segell de garantia i qualitat. Una DO garanteix al consumidor l'estricte control i certificació dels seus vins, assegurant així la qualitat i procedència del producte. Com sabem si un vi té denominació d'origen? Les ampolles de vi amb denominació d'origen porten un distintiu que ens indicarà en quina DO s'emmarca aquell vi. Ara, la denominació d'origen Montsant va encara més enllà i estrena 3 nous distintius amb més informació i vocació de transparència pels consumidors i consumidores. Distintiu viticultor elaborador. Amb aquest distintiu, la DO Montsant pretén posar l'accent en la importància de la vinya i el control del procés d'elaboració de vi per un mateix celler. Distintiu elaborador embotellador. És el distintiu que definirà aquelles marques on la procedència del raïm o del mateix vi és de més d'un celler. Distintiu comercialitzadora. És el distintiu que lluiran els vins comercialitzats per part d'una tercera empresa externa a la DO que haurà encarregat embotellar la seva marca comercial a algun dels cellers de la DO. I on trobaré aquests distintius? A les ampolles comercialitzades de la denominació d'origen Montsant. Busca'ns en la teva botiga de confiança o al restaurant que més t'agradi. Tasta'ns i gaudeix de la qualitat, la història i el rigor d'una de les denominacions d'origen catalanes més prestigioses.